A Barcelona, el plenari de l'Ajuntament ha d'aprovar aquest matí el text definitiu del reglament que regula l'ús i la dotació de les pistoles elèctriques per part de la Guàrdia Urbana. Fa temps que el cos de la Guàrdia Urbana reclamava l'ús d'aquests dispositius. Els Mossos ja els utilitzen des de l'any 2016 i també en tenen algunes policies municipals arreu de Catalunya. Volem saber quina valoració en fan des de la Guàrdia Urbana els agents, ara que ho tenen ja més a prop. Connectem amb els nostres companys Marc Ortiz i Elena Puigdueta des de la plaça de Sant Jaume de Barcelona. Elena, bon dia. Hola, molt bon dia. Doncs així és tal com dius, Si aquest matí s'aprova aquest reglament definitiu, doncs la previsió de l'Ajuntament és que d'aquí a un any aproximadament, entre la primavera i l'estiu del 2026, les primeres 22 pistoles Taser doncs, ja estaran operatives. I de fet, d'entrada, qui les utilitzarà seran els comandaments dels antiavalots de la Guàrdia Urbana i també els comandaments del torn nocturn d'aquesta policia local de Barcelona. En tot cas, qui m'acompanya aquí al costat, a prop meu, doncs ben a prop, és el secretari de l'Acció Sindical del CESIF, que és el secretari majoritari de la Guàrdia Urbana de Barcelona, Daniel Monerri. Molt bon dia. Molt bon dia, gràcies. Daniel, deia que això està ja a tocar. D'aquí a un any aproximadament la Guàrdia Urbana tindria ja a disposició les primeres 22 pistoles Taser. Com ho encara, com ho acull això el cos de la Guàrdia Urbana? Avui, divendres, es presenta al ple municipal el reglament del dispositiu elèctric de control, més comúment conegudes com a Taser, i són unes eines esperades per la Guàrdia Urbana, pel col·lectiu. Nosaltres, com a sindicat majoritari, portem molts anys reivindicant-les i avui es sotmetrà a l'aprovació. Si és així, per l'any 2026 tindrem aquesta distribució de les 22 Taser, com bé has explicat, amb el hàndicap de que són insuficients. Són insuficients aquestes 22 per al col·lectiu de 3.500 agents. Són insuficients. De fet, el reglament obre la porta a que això s'ampliï, tot i que el batlle, el regidor de Seguretat de l'Ajuntament de Barcelona, Albert Batlle, deia que no caldria, que ho veia innecessari. Per què creieu que són insuficients i creieu que s'ha de començar per aquí? És a dir, que són els alts comandaments tant dels antiavalots com del nocturn, de l'horari nocturn, els que han d'utilitzar. Seria un bon començament? Seria un bon començament si hagués tingut la participació, el diàleg i la negociació dels sindicats per l'elaboració del reglament, on podríem haver fet les nostres aportacions per a aquesta distribució, que considerem que en el número és insuficient. 22 per un col·lectiu de 3.500 agents ve a ser un 0,64% per la plantilla, i ens trobem també en que només ho disponguin els comandaments i el torn de nit o a la unitat d'antiavalots és insuficient per afrontar les amenaces, les agressions que es poden veure's en les intervencions policials, ja sigui per terceres persones o per als propis agents. Llavors, en aquesta elaboració, amb la participació i diàleg dels sindicats, que nosaltres ja ho hem fet públic, la nostra disconformitat en què no s'hagi dut a terme, llavors considerem que s'ha iniciat ja malament. Per què? Perquè podríem haver participat i haver col·laborat amb una distribució d'aquestes eines d'una altra manera configurada. En tot cas, gràcies, Daniel. Estarem pendents del que pugui passar en el ple d'avui, perquè és previsible que s'aprovi, però tenint en compte que l'Ajuntament, l'equip de govern, encara no tenia assolida la majoria. Tenim en compte que el PSC hi votarà a favor, però que Comuns i Esquerra Republicana hi votaran en contra i que tenien el vot reservat Junts, Partit Popular i Vox. Elena Puigdueta, companys de la xarxa, gràcies per aquesta connexió en directe des de la plaça Sant Jaume de Barcelona. Bon dia.